Era l'any 3005 a Sonolàndia, el planeta més sorollós del sistema sonor. L'any havia arribat, com a la resta del món, amb festes, llums, focs artificials i celebracions. Molt havien canviat les coses des que els primers colons s'hi havien establert. Els sonolandens havien assolit unes quotes tecnològiques que cap altre planeta podia igualar ni de lluny. La joia de la corona era Sonòpolis, una mena d'empori tecnològic on tot el món treballava en laboratoris d'investigació. Solament els millors estudiants, els més brillants i competents, podien ser alumnes de Sonoscola, l'escola d'enginyeria i invents, la prestigiosa CIEI. Arribaven des de qualsevol lloc de la galàxia sol·licituds i currículums que tenien l'esperança de ser admesos en les instal·lacions més punteres, aquelles que marcaven el rumb de totes les comunitats investigadores. L'arribada de l'any 3005 significava una fita important en la vida dels sonolandens, perquè s'hi celebrava el centenari de l'arribada de la primera expedició colonitzadora. Amb aquest motiu, el CIEI seleccionà un equip d'experts i els encomanà el disseny de la fabulosa màquina que mai ningú no havia ideat, la màquina interestel·lar. La notícia va córrer del matí a la nit per tots els llocs, durant dies i més dies. Uns opinaven que allò no podia ser. D'altres defenien acaloradament la capacitat llegendària de la intel·ligència sonolandenca. Les primeres planes dels periòdics i les capçaleres dels noticiaris televisius se'n feren ressò. Els sonolandencs es reunien sovint a l'exterior del centre d'investigació, tot estirant el coll per tal de mirar a través dels vidres sintètics la meravella que ja tots intuïen i ningú no acabava de veure. Però cap resultat ho evidenciava. Solament els arribaven els sorolls metàl·lics, les remors dels creadors i l'estridència dels motors. A la fi, els científics construïren una màquina fascinant. Amb un solemne soroll, s'obriren de bat a bat les immenses portes abans tancades amb pany i clau, per mostrar la increïble màquina que quedà a la vista de tots. El seu aspecte impressionava i feia preveure les grans prestacions que tenia l'artefacte, a l'altura d'allò que tothom esperava d'ella. La carcassa de plata mostrava per ací i per allà escletxes a través de les quals es podien veure botons, tubs, làmpades i una immensa roda que feia un soroll tan particular que els habitants de Sinfopolis aplaudiren amb entusiasme, amb orgull,
per haver estat també aquesta vegada a l'avantguarda tecnològica. La batejaren amb el nom de transportador interestel·lar. L'experiment, doncs, no els havia decebut gens ni mica. El comitè científic en donà el vistiplau i enllestí un viatge per comprovar l'eficiència de l'invent. Negreleta i Corgeret, la jove parella d'enginyers, durament entrenada al llarg de molt de temps, es posaren al front de la missió, acompanyats per certs infopolitans que tenien l'honor de realitzar el viatge i estrenar la màquina. Anacrusi, pentacord, tetracordo, semitono, polifonia, pizzicato i staccato. Serà dilluns, corejaven els xiquets. El dia assenyalat, tota Sonolàmbia es desplaçà a l'estació espacial de Sonòpolis i els més encuriosits ocuparen totes les grades de l'amfiteatre, des del qual esperaven el prodigi de veure la màquina iniciar l'expedició. Resonaren les turbines de la màquina, primer amb suavitat i després poderosament, i s'enceneren tots els llums. Funcionava. Començà el compte enrere. Tota la gent comptà alhora en veu alta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. El transportador trontollà, tirà fum i es va anar esvaint a poc enmig d'un núvol blanc cada vegada més espès, fins que a la fi desaparegué per complet. Al lloc on havia estat sols quedà una roda gegant com a petjada. De la màquina, ni el més mínim senyal. A l'interior, Negreleta i Corgeret, amb la resta de l'equip, continuaven atents a les indicacions dels controladors i s'apressaven el pla programat segons el qual apareixien en les coordenades de la tercera nebulosa d'Andròmeda. Tot s'esvaïa. No es podia distingir pràcticament res de forma clara. Blau, un blau intens.
La calma aparent del lloc on havien sigut transportats els animà a muntar la base que els acolliria durant el temps que fora necessari per fer indagacions que aportaren nous coneixements a la comunitat científica. Era blau. El planeta era blau. Però ja no en sabien res més d'ell. Allà lluny, a moltíssima distància dels exploradors, es distingien les estrelles i coses celestes de molts diferents formes i colors. Uns emetien llum, d'altres embraven retallats contra la immensitat blavosa, com si foren minúsculs punts espurnejant contínuament. El campament era un auster refugi per a l'equip. La instal·lació més gran era la base transmissora i en aquesta descarregaren els nombrosos aparells de mesura i de comunicació que havien traslladat. Pel flanc dret de l'edifici corria un riu blau, d'una blavor estranyament sonora. El so de l'aigua que fluïa riu avall era agradable per a l'oïda i convidava a banyar-s'hi. A les dues vores del riu creixien uns arbres semblants a pomeres blavoses, dels brasquillons dels quals penjaven fruites blaves, paregudes a les pomes, que encara no gosaven tastar. Esgotats per l'esforç, es retiraren per descansar, aprofitant la calma que produïa la remor de l'aigua del riu. A mitjanit, Anacrusi, la jove estudiant, despertà Negreleta i li digué: «Escolta, escolta això». Una textura de milers de colors sonors reclamà tota la seva atenció. Restaren bocabadades. Mai no havien escoltat una música tan encisadora. Despertaren la resta dels exploradors i tots en quedaren meravellats per a aquells sons d'incerta procedència que es repetien, ara creixent amb força o ara fent-se menuts, baixant simètricament i omplint de tranquil·litat l'atmosfera blava i absorbent. Encetarem una discussió, a la fi de la qual concloeren que aquella música només podia fer-la un ésser intel·ligent, amistós i creatiu.
Quan la llum blava començà a fer visibles els objectes i les formes més enllà del campament, descobriren darrere les blaves bromeres un grup d'éssers que els observaven somrients i encuriosits. S'acostaren a ells i després de consultar el traductor simultani, els saludaren amb paraules amables i formes educades. Els informaren que havien arribat al planeta Cosmàtic, a l'esquerra de la sèptima lluna del sistema Musigalèxia. Els acosmàtics eren tan semblants als sonolandencs que, de no ser per la indumentària, resultava difícil distingir-los. Estigueren gerrant hores i hores, informant-se mútuament d'allò que els interessava o els preocupava. Als acosmàtics els agradava passejar amb amics i familiars, contar històries inventades, cantar a cor, jugar amb les matemàtiques, inventar instruments i fer amb ells música. Els ensenyaren uns estranys objectes, semblants a una ampolla, amb els quals aconseguien sorprenents efectes sonors. Sabien extreure insòlits sorolls de qualsevol cosa que queia a les seues mans. Fabricaven instruments amb una sola corda que tensaven i afluixaven, mentre acompanyaven de palmes, cops de peu i tot un repertori de sorollets fets amb la boca. En un país pròxim als acosmàtics vivien els silents, tan relaxats i tranquils que mai no emetien cap so, ni soroll, ni música, ni cançons,
ni tan sols jutjaven històries contades. Això, però, no significava que foren insignificants en el planeta acusmàtic. Ans al contrari, la seva presència junts als acusmàtics feia que la música, en molts casos, tinguera un major significat i aconseguira un valor extrem. Els parlaren també dels dissonants, els habitants d'un altre país veí. Eren molt digerits i espavilats. S'entretenien sobretot amagant-se darrere els arbres quan els acusmàtics feien música o cantaven junts i emetien sons que en trencaven l'harmonia. El que més els divertia era experimentar totes les possibilitats que podia oferir un so. Explorar nous entorns sonors, mesclar sonoritats, sorolls, timbres, jugar amb efectes, manipular harmonies i tot el que es puga imaginar amb la intenció d'inventar i crear noves músiques. Els sonolandencs manifestaven el seu interès pels fets insòlits que es relataven als nous amics i anotaren totes i cadascuna de les observacions que hi feien. Sense adonar-se'n, es trobaren de repent tots junts aplegats a la vora del riu menjant pomes blaves, dolcíssimes per cert, improvisant una melodia que cadascú acompanyava amb el que tenia a mà. Una fulla de pomera, pedres del riu, espetecs, frecs de la roba. Com a penyora de l'amistat, els nadius regalaren als sonolandencs un mapa sonor de la musigalàxia i els ensenyaren un estrany artefacte magnètic on hi havien registrat els sons d'altres planetes. Així pogueren escoltar l'estranya música del planeta Electró, Cluster, Nois i també dels Glissando, uns éssers particularment nerviosos que mai no podien estar-se quiets i es desplaçaven d'una forma molt particular, relliscant pel terra molt a poc. La música que feien passava ràpidament d'uns a un altre, tot i fent audibles totes les tonalitats intermèdies possibles, pujant cap als aguts i baixant cap als greus a tota velocitat. Tots aquests sons eren apassionants, increïbles, fantàstics. Quan estaven escoltant música del planeta minimalista, els habitants del qual feien tranquil·les melodies, incorporant petites variacions als seus ritmes, mínims però infinits. I del bosc dels arbres blaus, de repent,
Escoltaren uns sorolls que havien creat els habitants de dissonància. Començaren a jugar els minimalistes i els dissonants. Negreleta i Corgeret també volgueren sumar-se a la festa sonora. Acusmàtics i sonolandencs percutiren amb força totes les superfícies tenses que tenien al seu abast, perquè hi buscaven una sonoritat grandiosa. El so de 100 tambors no podia arribar a ser més contundent. Els xiquets acusmàtics aportaren 1001 objectes sonors per contribuir a la causa. En això arriba un escamot de silenç, ja que pensaren que tanta intensitat demanava d'un moment de descans. Allà estaven ells per donar aquest relax, fidels al caràcter de la música, que sonava amb força. Empunyaren les seues armes embotidores. De sobte, qualsevol vibració o moviment desaparegué per deixar pas al vell silenci, tan desitjat com necessari en aquells moments. Breu però intens moment que fou seguit de l'activació per part dels sonolandencs del disc magnètic. Aleshores fou quan totes les músiques planetàries ompliren l'espai blau d'infinitat de colors, sons i formes diferents. Tots quedaren meravellats de les melodies i comprengueren que el silenci i el so són inseparables, que un no pot existir sense l'altre i que quan tothom col·labora per fer música junts es poden produir meravellosos miracles. I així fou com els exploradors holandencs, després de passar tot el temps amb tants bons amics, tan diversos i tan únics, tornaren a casa i contaren als seus la meravellosa història que acabeu d'escoltar.
I conte contat ja s'ha acabat. Si no és mentida, és veritat.